Mediterrània, que havia anunciat que inaugurava avui aquesta ruta, ha suspès els seus trajectes. Els passatgers han estat traslladats al vaixell Discomar, que mantindrà la seva programació d'avui de dos viatges d'anada i de tornada. I Baleària ha retardat la sortida del Nixe cap a Menorca. La Vista Taronja es mantindrà fins a les 6 de la tarda.